Primer partit del Baionense de la temporada 2017-2018. Temporada en la que ha quedat enquadrat al grup segon de la preferent. I per al debut, un desplaçament a un dels camps més difícils de la competició. Els de Rodri visitaven el camp de futbol Germans Albiol, a Vilamarxant, per a jugar contra un dels favorits a l'ascens a tercera a final del campionat. El partit i la temporada no van començar de la millor de les maneres i al quart d'hora de partit Jordi Sánchez anotava el primer de la vesprada per al Vilamarxant amb esta rematada a la treta d'un córner. Un gol en contra que arribaria acompanyat de la substitució de Josep per Rubén a la porteria per culpa d'una lesió ocasionada a una jugada anterior. El Vilamarxant tenia la possessió del baló i dominava el partit. Va poder anotar també a esta jugada en la qual els defensors del Baionense no estan encertats. David Corell va ser el primer a provar fortuna, xutant a porta amb este llançament de falta. I encara tindria una altra oportunitat sense acabar de ficar en problemes al porter del Vilamarxant. Alejandro Peralta va fer una excepcional jugada personal en la qual no va poder finalitzar enviant el baló dins de la xarxa. La millor i més perillosa aproximació dels poblans a la porteria rival arribaria amb este córner i el remat de cap de Manu. Un gran remat aturat per una no menys gran parada de César Gimeno que amb eixa acció impedia el que haguera sigut l'empat a pocs minuts del descans. Al pas per vestidors, avantatge mínim per al Vilamarxant amb un marcador de 1-0. Començava la segona part i el bon treball fet als primers 45 minuts anava a desaparèixer en qüestió de segons. Alejandro Peralta feia el segon del partit amb pocs segons de xoc. I si el marcador de 2-0 en contra no era prou, un minut després, el propi Alejandro anotava el seu segon gol, el tercer del Vilamarxant, i amb ell desapareixia qualsevol opció de puntuar en el partit de debut de la temporada. Càstig dur i excessiu per al Baionense, que no va baixar els braços en cap moment i va continuar donant la cara en un partit que ja estava impossible. Migue retallava distàncies amb un magistral llançament de falta al minut 77. Bon gol del centrecampista de la Pobla que anotava el primer gol de la temporada. Sense temps a tastar el gol, Daniel de la Cal impedia qualsevol il·lusió, ja que el 4-1 arribava al minut 79 de partit. Un resultat que haguera pogut ser molt més ample si Rubén no haguera fet una meritoria acció per a impedir el 5-1. Adri, que va eixir dissabte des de la banqueta, va poder marcar amb este cara a cara amb el porter rival. I Fort, que també va ser suplent i va jugar uns minuts a la segona part, va marcar el definitiu gol de la vesprada. Un gol que maquillava el resultat i deixava el 4-2 amb el qual finalitzava este primer partit del campionat. Primer partit i derrota davant d'un dels equips més forts de la competició. Este dissabte, el Baionense disputarà el seu primer partit del campionat com a local, jugant el primer partit de competició oficial al remodelat Salvador Martí contra el Sant Marcelino.